L'atzavara, l'àgave americana, és una planta vinguda d'Amèrica, però, i algú la considera invasora, però clar, porta tants anys entre nosaltres que qui li diu ara que se'n vagi, no? Forma part de la nostra cultura i del nostre paisatge, pràcticament. L'atzavara només floreix una vegada en tota la seva vida i pot arribar a viure 25 anys. I quan floreix, treu aquella espiga tan alta, tan alta, tan alta, se li esgoten totes les forces i a partir d'aquí mora. I aquí tenim un parell de cadàvers d'atzavara que ja no tenen ni la tija que els hi ha sortit, o sigui que aquesta està alertada veient les seves dues germanes de què li passarà d'aquí uns anys quan tingui aquesta gran erecció. I la paraula atzavara en català ve de l'àrab, as-savara, que és el sever, en àrab era el suc que es treia d'aquesta mena de plantes que tenia usos medicinals i d'aquí ens ha arribat a nosaltres la nostra atzavara. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!